Per a instal·lar WordPress en un hosting primer accedim al nostre SW-panel. Busquem el servei que vulguem gestionar i accedim al seu dashboard. Una vegada dins, en l'apartat Gestió CMS premem sobre el botó d'activació de WordPress. Emplenem les dades de la web i seleccionem l'opció Crear un compte de correu nou per a WordPress. També podrem configurar les actualitzacions automàtiques de WordPress. Finalment, marquem la casella de confirmació i premem sobre Activar WordPress ara. Esperem que finalitzi la instal·lació i procedirem a accedir al WordPress prement sobre Login WP Admin.